agrair al president del Govern d'Espanya i vull agrair a la vicepresidenta Teresa Rivera, la vicepresidenta de Medi Ambient, la seva col·laboració en aquest tema. Mira que han sentit coses, eh? Mira que no fa tant, si tirem de maroteca, hem vist algunes declaracions de representants de la Generalitat de Catalunya. Col·laboració. Estendre la mà, ajudar. I vull agrair les mesures que han aparegut ja en alguns mitjans de col·laboració, de comunicació, perdó, i que demà, doncs, molt probablement es rubricaran en una reunió que hi haurà entre la vicepresidenta Teresa Rivera i el conseller Mascort per poder, en fi, contribuir, ajudar. L'Espanya generosa. L'Espanya generosa. L'Espanya cohesionada territorialment. I vull agrair-li també al president de la Comunitat Valenciana, que no és del color polític de la meva formació política. A més, estem bastant a les antípodes en moltes coses. Però en aquest cas vull agrair-li que hagi dit aquí s'està per ajudar i que hagi fet unes declaracions també d'estendre la mà. Doncs aquest és el camí. Això és política útil. Això és tenir una mínima alçada. Col·laboració del Govern d'Espanya, que agraeixo, amb la Generalitat i de la Generalitat amb els ajuntaments. Prou multes. Prou multes, sisplau. I col·laborar amb els ajuntaments. Imaginin que el Govern d'Espanya vingués a multar la Generalitat perquè no ha fet, que podria, perquè no ha fet els deures. Es tracta d'ajudar i de tirar endavant, no? Col·laboració també amb les empreses i col·laboració amb els ciutadans per poder-nos en sortir d'aquest atzucac. Ja ho sabem que és la pitjor sequera en molt temps. Ja ho sabem que hi ha canvi climàtic, però també sabem que aquí s'haguessin pogut fer les coses d'una altra manera, no?